Hola, com esteu avui? Veureu que estic acompanyada. La Ona vol estar amb mi mentre us faig la meva proposta. I la d'avui és aquest llibre de la Gemma Ruiz, que es diu Argelagues. Començaré llegint-vos la descripció d'Argelaga. L'argelaga és un arbust que trobem als llocs secs i pedregosos que s'assembla molt a la ginesta en la forma i color de les flors, però que té una diferència molt acusada. Té punxes potents i nombroses i una gran capacitat de resistir i tornar a florir malgrat les condicions en què es troba. Començo amb aquesta descripció perquè trobo que és molt adient, ja que existeix molta similitud entre aquesta descripció de l'arbust i com són les dones de la història aquesta, les protagonistes. Són dones que van viure en una època i en unes condicions gens fàcils, però que, malgrat els entrebancs i amb molt d'esforç, tant físic com personal, van aconseguir tirar endavant. La Gemma Ruiz, que la majoria de vosaltres coneixereu perquè és la noia que fa l'apartat de cultura als Telenotícies, ens endinsa al món tèxtil, en aquest cas de Sabadell, a través d'una història familiar. Ella parla de tres dones de la seva família, la seva besàvia, l'àvia i una tieta àvia, i ens explica aquesta història amb un llenguatge popular de l'època i amb moltes anècdotes que fan que et sentis part de la història, que pateixis, que t'il·lusionis, que tinguis ganes de lluitar i que fins i tot t'enfadis amb les injustícies, que són moltes les que ens expliquen amb aquesta història. Jo crec que si teniu ganes de conèixer una part de la nostra història de primera mà, l'heu de llegir i us agradarà. I a més, també em sembla que és un bonic homenatge a la història familiar de l'autora. Ja sabeu, després ja m'explicareu què us ha semblat.